Què entenem per infermeria geriàtrica? Quines tasques fan les infermeres que tenen la gent gran? En quins àmbits treballen? Quins recursos tenim al país per als nostres padrins? Al llarg d'aquest documental, intentarem donar resposta a aquestes preguntes. Us mostrarem la importància del rol de les infermeres en l'atenció a la gent gran i la diversitat de tasques que realitzen, així com els recursos i projectes que tenim a Andorra en aquest àmbit. A dia d'avui, hi ha un total de 505 infermeres exercint al país, de les quals aproximadament un 10% es dediquen a la geriatria, ja sigui a les residències o centres sociosanitaris, als centres de dia o fent atenció a domicili. Crec que la infermeria geriàtrica és un servei que ens dona l'oportunitat, no? de generar aquest ambient de confiança i amb la gent que està aquí, amb la gent gran, que es confia en nosaltres, que compartim aquests dies, que al final és l'última etapa de vida que tenen ells, i sigui més llarga o més curta. La geriatria és tot el que dà sentit ara mateix a el que estem fent amb les persones que estan aquí, visquen amb nosaltres. Per mi, la infermeria geriàtrica representa acompanyar en els últims anys de vida a una persona que es troba institucionalitzada i sobretot és intentar que se senti com a casa, que es faci d'aquesta institució casa seva. Doncs com a infermera ens l'encarreguem de tot el tema de la medicació, de la presa de constants, de les cures, de gestionar temes més familiars, de passar la informació del que passa aquí al centre a la família i de també gestionar tots els temes mèdics, d'agafar diferents tipus d'hores a les consultes i els canvis de tractament, sobretot. De gestionar l'equip, el nostre equip d'auxiliars i d'infermeria a planta, de suport emocional tant als residents com als familiars, també. Una mica d'educació per la salut també en fem, sobretot a la primera planta, gent que pot participar amb la seva autocura i per entendre la seva malaltia moltes vegades. També participem en la formació d'estudiants i amb l'equip pluridisciplinar, també. Les tasques que realitzen aquí des d'infermeria és la monitorització de constants, fer una mica de valoració a nivell clínic perquè estigui tot correcte, que no hi hagi cap davallada funcional, una mica l'actualització dels plans farmacològics, administrar la medicació i si requereix alguna cura, doncs també s'assumeix des dels centres. Actualment, a Andorra són prop de 82.000 habitants, el que implica un creixement d'uns 12.300 habitants en els últims 10 anys. Si mirem la franja d'edat de majors o iguals de 65 anys, ha augmentat un 3,04% i la mitjana d'edat de la població ha augmentat 3,7 punts. Malgrat que la taxa de mortalitat s'ha mantingut força estable en relació abans de la pandèmia, la taxa de natalitat ha disminuït i l'esperança de vida ha augmentat dels 82 als 85 anys. El resultat de tot això és que la població s'ha anat envellint. L'índex d'envelliment, que és la relació entre les persones majors de 65 anys i les menors de 15, ha passat del 71% al 2012 al 115% al 2022, el que significa que, actualment, per cada 100 joves hi ha 115 padrins. No tothom envelleix de la mateixa manera. Influeixen tants factors que es podria dir que hi ha una manera d'envellir única i diferent per a cadascú, segons quin sigui el seu estat físic, mental, social i econòmic. Cada persona gran tindrà diferents necessitats per cobrir, que poden anar des d'una simple supervisió familiar fins a una assistència sociosanitària les 24 hores del dia. La Comissió de Valoració Sociosanitària, coneguda com a COVAS, és l'òrgan encarregat de valorar les persones amb dependència i proposar-los l'assignació dels recursos més adequats per a cada cas. Totes les demandes van lligades amb una valoració de la dependència. Per tant, nosaltres o bé ens traslladem al domicili de la persona que ens demanen aquest ingrés a un centre sociosanitari, o bé ens ve donat el grau de dependència per part de l'hospital si estan ingressats al centre hospitalari. El primer objectiu de l'equip sociosanitari és que les persones grans puguin romandre al seu domicili habitual el màxim de temps possible, ajudant-les a través de l'atenció in situ o bé als centres de dia o als centres de salut. Ara bé, si la persona requereix unes cures o suport continuats, o bé si el seu entorn no és suficient perquè hi pugui viure en condicions òptimes,
caldrà valorar-ne l'ingrés a una residència o centre sociosanitari. Les persones grans, també les atenem, representen quasi bé un 40% de les visites, no?, que fa l'infermera d'atenció primària amb tot aquest grup de població. I les atenem tant en el centre de salut com en el seu domicili. En aquests moments tenim 4 centres sociosanitaris on atenen persones amb règim de 24 hores, amb règim de respir o bé amb centre de dia. I també tenim 2 centres de dia externs gestionats per la Creu Roja Andorrana. En quant als centres de la Creu Roja en tenim 2. Hi ha una a Sant Julià, que és el centre major, i després n'hi ha una aquí a Santa Coloma, que és el centre i és el que assumeix més capacitat. I un altre centre de dia a la parròquia de Canillo, gestionat pel mateix comú de Canillo. En Cedre s'ha transformat. Fins ara era una residència i des de l'any 2021 tenim 3 plantes que són de residència, on viu la gent, i després s'han creat 2 plantes on tenim diversos dispositius que depenen del Servei d'Envelliment i Salut i que són psicogeriatria, convalescència i subaguts. Serien unes plantes específiques per gent que estigui a domicili, plantes d'hospitalització, com les que tindríem a l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell, però amb un perfil per pacient geriàtric. Amb l'objectiu primordial de vetllar perquè els nostres padrins puguin quedar-se al seu domicili particular i evitar o retardar al màxim el seu ingrés a un centre sociosanitari, s'ha dut a terme diversos estudis i projectes, com ara l'Aptitud, que analitzen la qualitat de vida de la gent gran i com podem ajudar-los a mantenir-la o millorar-la de cara al futur. El projecte Aptitud és un projecte europeu transfronterer en el que participen França, Espanya i Andorra, i en el que busquem detectar la fragilitat en les persones majors de 60 anys a nivell comunitari. Hi ha un projecte de valorar parròquia per parròquia amb un grup de persones grans per veure quina és el seu estat, vale? El seu estat de què? De si són fràgils, si són prefràgils o si són robustes, d'acord? Llavors, actualment hem pogut fer el cribatge des del Servei d'Envelliment i Salut en col·laboració amb infermeres d'atenció primària en 3 parròquies, que és Canillo, Sant Julià i Escaldes-Engordany, i la intenció seria poder arribar a tota la població d'Andorra. Perquè se sap que les persones que són prefràgils poden revertir aquesta situació i tornar-se robustes si se'ls hi ensenya una sèrie de, no, de hàbits saludables, d'acord? Llavors, les infermeres d'atenció primària de cada parròquia van estar fent una formació per poder arribar a valorar amb aquestes persones de la seva parròquia en el moment que es faci aquesta valoració i puguem veure quantes persones hem valorat i d'aquestes persones quantes han estat fràgils, d'acord? I una vegada tinguem totes aquestes persones fràgils, el que fem és fer uns tallers que se'n diuen multicomponents, en el que es fan unes intervencions en sessions, 12 sessions setmanals, d'activitat física i educació sanitària, i la veritat és que la resposta ha sigut molt bona per part de la població. Seguint amb la mirada posada al futur, entrem a la Universitat d'Andorra per veure com es preparen els estudiants d'infermeria i com creuen que ha de ser l'atenció a la gent gran per part d'aquest col·lectiu. Als estudis d'infermeria en el bachelor tenim a segon curs una assignatura que és infermeria gerontològica i geriàtrica. A un primer treballem l'atenció a la persona gran que està envellint, només pel fet de fer-se gran, i després treballem la part geriàtrica, que és les patologies associades a la gent gran. També incloiem la part de patologia que la persona porta al llarg de la seva vida i, per tant, forma part d'aquesta persona i, per tant, quan envelleix, també la treballem. Un aspecte negatiu que hi ha quan estàs cuidant les persones grans és veure les persones que estan soles. Són moments durs, difícils, i has de tindre molta empatia sobre la persona i tenir una cura especial en ella, ja que són persones fràgils, més fràgil, i que al final estar sol són moments difícils. Jo, d'altra banda, complementant allò que he dit, Dida, com a aspecte positiu, de fet, el que trobo és que al ser persones que estan una mica soles, valoren molt més la companyia, i jo destacaria això molt positiu, que estan molt més agraïdes poder.
Una infermera que vulgui dedicar-se a l'atenció a la gent gran, doncs ha de ser una infermera que, evidentment, ha de tenir els coneixements actualitzats, ha de tenir coneixements del procés d'envelliment, de les patologies associades a la gent gran, i ha de tenir de base, que sempre l'acompanyi, ha de tenir aquesta part humana desenvolupada. Has de ser una persona amb molta empatia, tenir paciència, perquè són persones que al final necessiten el seu temps. Quan dic aquesta part humana, doncs, evidentment estic parlant del respecte, de l'escolta cap a la persona, de tenir en compte la decisió d'aquesta persona en el seu dia a dia. Ser una persona relaxada, no tenir pressa ni clavar-los pressa, sobretot, i ser molt sensible també d'esta tarea, no? El fet de poder empatitzar amb ells, de poder connectar amb ells. Aquests són aspectes molt bàsics i que amb gent gran doncs, també s'han de tenir en compte i, és més, s'han de potenciar. Un aspecte important, sobretot, és realitzar una atenció centrada en la persona, on la persona és en la que cuides el centre i a partir d'aquí doncs, valorar tot el seu entorn, com és l'entorn sociosanitari, l'entorn econòmic, l'entorn familiar, l'entorn social i, sobretot, intentar veure de totes les variants per poder donar-li una millor atenció a la persona. Sortides professionals d'aquesta infermera titulada que vulgui dedicar-se a la gent gran, doncs pot tenir des d'un àmbit hospitalari, amb unes cures més en situació aguda, podríem dir, amb diferents serveis, i després hi hauria també doncs, l'atenció tant a domicili, a on la persona està, a la casa seva, i som nosaltres com a professionals que ens integrem en el seu espai, com també des de la cronicitat o en moments, per exemple, en què necessiti un centre que aculli aquesta persona com en el seu lloc habitual de residència. Podríem parlar d'un àmbit residencial, un sociosanitari. Un cop dins el món laboral, les infermeres han d'actualitzar els seus coneixements constantment, saber adaptar-se a diferents àmbits i preparar-se pels possibles escenaris que es puguin trobar en el futur. Prioritzar l'atenció a domicili o, per contra, el treball en centres sociosanitaris. És evident que està envellint la població, cada cop n'hi ha més gent gran, i considero que aquesta és la línia, no? De tirar cap amb uns equips formats i especialitzats geriàtrics. El pla nacional que vam realitzar durant... Hem estat 2 anys ja, fent unes enquestes molt, molt properes tant als usuaris dels diferents centres residencials com els usuaris també que estàvem visquent a casa seva i tots els agents implicats, tots els professionals implicats que atenien a la gent gran. D'aquí va sorgir un pla nacional molt realista. I la resposta amb aquest pla nacional és que hem de potenciar aquesta atenció domiciliària. Crec que hem d'anar cap aquí, cap a potenciar que les persones majors de 65 visquen encara a la seva vivenda habitual. Hauria d'estar una mica combinat amb l'atenció domiciliària i l'atenció d'un recurs de 24 hores. Perquè hi hagin centres de dia, puguem dir, on aquestes persones grans puguin anar a relacionar-se i que no surtin de la seva parròquia, si pot ser, vale? On coneixen a l'altra gent de la seva edat. I després, sobretot, els habitatges amb serveis. És una aposta que en aquests moments n'hi ha molts, molt pocs, però que sí que la gent gran reclama, no? La residència o l'ingrés en una residència hauria de ser l'últim recurs de la persona. Ara mateix crec que encara falta de desenvolupar una mica tot el que és l'atenció domiciliària. El fet de capacitar professionals, el mirar infraestructures perquè aquestes persones puguin mantenir-se a casa el major temps possible sense institucionalitzar-les i entrar a un centre, sí.
No pot ser. He de contestar, un moment. Sí. Bueno, espérate, para. És que ho tenia tot apuntat a baix, no m'ha donat temps d'anar a buscar. Que realitzat. És que s'havien de presentar primer. I comencem a preguntar-nos a la Nerea. No salimos d'aquí, no hi ha problema. Que no, que sí. Clar, què dic ara jo? Ja ho has dit tot. I després fem la part geriàtrica, que és la patologia associada a la gent gran. En aquesta assignatura... Espera, que han passat molts estudiants, que estan allà mirant... Sí. Ah, sí. Els de fora! Ah, anava a dir, hòstia, què he fet? Ah, sí. Ai, superbé!